Donar les gràcies a aquestes extraordinàries ponències que hem tingut. Suposo que haureu gaudit tant com nosaltres. I ara anem a parlar de la praxis, del que passa a les aules. Comentava ara el Francisco de l'evidència com a valor moral. A mi em sembla una definició absolutament fantàstica, a tenir en compte, a desenvolupar i sobretot a defensar les aules i a defensar quan ens trobem a vegades sols davant de certa mena de discursos. Hi ha moltes qüestions que no sé si ens donarà temps de tractar a la taula d'anàlisi. Tractarem de ser molt dinàmics, tant en les preguntes com en les respostes, a veure si podem tocar tot. I començarem amb el context, perquè tenim un context més enllà de les aules que interpel·la realment el que està succeint. Aquest context, l'altre dia jo estava llegint el Clarín, el dia 18 d'abril, i em va sobtar molt, potser perquè jo soc d'aquesta dècada, però que deia: los niños de las décadas de 1960 al 70 no se volvieron emocionalmente fuertes gracias a una mejor crianza, sino porque crecieron con suficiente abandono diario como para aprender a autorregularse. El primer tema que us vull preguntar és la sobreprotecció. Vosaltres esteu a les aules i us trobeu amb les famílies que tenen els nens amb cotonets i que, clar, tenen un espírit davant de la tolerància una mica feble. Com diríeu que això intervé en la pràctica diària de les classes de la vostra professió de la docència? Començo jo, però després potser l'Otília, que és la que està més en l'aula. Jo el que voldria matitzar de la sobreprotecció, que no tirem la culpa de tot a la política educativa, que en té una gran part, perquè entenc que la sobreprotecció va començar al menjador de casa. Hi ha una tirania, permeteu-me que ho expressi així, d'uns nens o de joves a les famílies, i això ara ha arribat a l'escola, però al començament del problema està al si de la família, ja he dit al menjador, jo ho interpreto així. Llavors, a partir d'aquí, te trobes, que ho pot explicar potser l'Otília o algú que estigui més a les classes, te trobes l'escenari que et trobes i, evidentment, l'administració continua amb aquest rol de sobreprotecció i la política educativa amb aquesta línia. Pensat tot amb el benestar emocional de l'alumne, el protagonisme per ell, el bonisme, en definitiva. Jo ho veig així. Otília? Sí, de fet, en la teoria de l'educació distingeixen dos tipus d'aprenentatge a través de la socialització. Una que és la primària, que s'ha de donar a casa dins de la família, que engloben totes aquelles habilitats, ser educat, hàbits de salut, rentar-se les dents, fins i tot el control dels esfínters engloben aquí, que vol dir que han d'ensenyar els nens a anar al lavabo i no arribar a classe amb bolquers. I aquella segona aprenentatge, o aquella segona socialització secundària, que són aquells aprenentatges que ja adquireixen a través del coneixement i els valors intrínsecament en el centre. Passa que avui en dia tot aquest aprenentatge de la socialització primària no es dona i és l'escola que ha de suplir. Llavors, quan hem de suplir aquelles parts, aquell aprenentatge que no es dona a casa, ja no tenim temps per dedicar-nos realment a aquell aprenentatge que s'ha de donar a l'escola. Exemple, jo estic en un institut d'escola que tenim també infantil. Les mestres d'infantil ens diuen que arriben nanos amb bolquers a classe i les famílies esperen que siguin elles les que ensenyin a anar al lavabo al nen. Sembla ciència-ficció, Jordi? Sí,
A veure, faig un parell de prèvies abans, perquè crec que és interessant explicar una mica la composició de la taula, perquè jo crec que també marca una mica el que ha estat l'evolució de l'educació els últims anys. Jo crec que tant el David com l'Ignasi, crec que vosaltres heu hagut de donar classes al BUP i al COU, no? Jo ja vaig començar directament amb la LOCSE i per tant amb l'ESO i el batxillerat. I l'Otília ja és de l'OMLOE, per dir-ho d'alguna manera. No crec que hagi donat classe amb un currículum que no sigui l'actual. Aleshores, aquí, en el punt de vista que puguem compartir cadascú, també està aquest rerefons de l'experiència a l'aula que ha estat diversa. Després també representem especialitats diferents. En el meu cas jo soc professor d'educació física i per tant també el punt de vista i l'experiència té a veure amb la nostra matèria. I justament aquest tema que has tractat pels professors d'educació física és molt delicat, perquè tot el tema dels accidents, que els nens es puguin fer mal i de qui té aquesta responsabilitat, per nosaltres ha empitjorat molt la nostra situació. Tot i això, jo recordo fa anys també experiències molt surrealistes respecte a això i una sortida en bicicleta que em vaig trobar que un nen es va caure, evidentment portava el casc, totes les mesures de seguretat, però es va donar un cop al cap, vam estar pendents d'ell, això a mitja sortida, després va continuar la sortida en bicicleta tranquil·lament i després, com que eren de batxillerat, un cop acabava la sortida podien tornar a casa sols i no hi havia cap problema. A la tarda em truquen del centre educatiu què havia passat amb aquest noi, que havia trucat la família, que s'havia presentat amb un advocat al centre per preguntar com és que no se li havia acompanyat aquest noi a casa, com és que amb la caiguda que havia tingut se l'havia deixat tornar sol. Vam esperar una mica que passés el cap de setmana, després va resultar que el dilluns aquest noi que es trobava tan malament, el dissabte lògicament va anar a jugar al seu partit, com si no hagués passat res i allà no hi havia cap problema. Però clar, et trobes en aquesta situació que de vegades fins i tot els assessoraments que tenen les famílies per part d'advocats empenyen a fer reclamacions no cap als centres. I després tot el tema aquest de la protecció també ha fet que moltes experiències que es vivien a l'educació física vinculats amb materials que podien provocar lesions o problemes ja no es facin. Jo no sé, jo crec que les tombarelles pràcticament han desaparegut dels continguts d'educació física, perquè clar, si el nen es fa una miqueta de mal al coll o si no la sap bé fer, evidentment ja no parlem d'aparells com a Plintons o Potros, que segurament es feien unes pràctiques mal fetes, però que al final tot és un enriquiment motriu, i per culpa d'aquesta sobreprotecció i d'aquesta també responsabilitat que es trasllada al professorat, quan hi ha algun tipus de problema físic, per ser professor d'educació física has de tenir molta sang freda i molta tranquil·litat quan hi ha accidents, de saber que això forma part de la professió i que no és que hagis fet tu una cosa malament, però clar, una cosa és que tu siguis conscient, altra cosa és que ho siguin les famílies i que no et demanin responsabilitats. Molt bé, David. Jo faria referència al tema de la sobreprotecció amb un fet que la llei inclús proposa, encara que l'Ignasi ha dit que no és solament la llei, i és el que també ha esmentat el Nonocrato, l'alumnocentrisme també. També l'Ignasi ha indicat que fa 30 anys que estem amb la LOCSE i la LOCSE defensa aquest alumnocentrisme que ha esmentat el doctor Crato i això és un factor que potencia també la sobreprotecció dels alumnes o de les famílies cap als alumnes o de la docència cap als alumnes. Aquest canvi de paradigma jo trobo que s'ha de matitzar perquè inclús toca molt el tema del simposi d'avui, que és que quan neix la LOCSE, jo havia fet classes de COU amb 45 alumnes, com també tu, Ignasi, ens vam trobar amb una sorpresa tremenda. Va canviar tot. Va canviar tot en l'aspecte que ens venen que l'alumne ha de ser el centre del sistema educatiu, això la gent ràpidament ho va aplaudir perquè com et negaràs a dir no pot ser el centre, però allò era un regal amb un verí amagat. El dir que l'alumne havia de ser el centre del sistema educatiu volia dir que l'alumne podia aprendre per si mateix. Fins aquí inclús algú ho seguiria aplaudint. Però cap d'una estona, quan et diuen tu
que ets un professor expert en el meu cas geologia, en Jordi en educació física, els altres amb el que sigui, et diu no, és que no cal que dominis la teva especialitat, perquè l'alumne ja sap aprendre per si mateix. Ja està, ja l'hem liada. L'estàs sobreprotegint, l'estàs estafant. Fa un moment el López Pérez parlava d'evidències. Sense cap evidència s'ha aplicat aquest sistema d'alumnocentrisme, sense cap evidència, i ens hem trobat amb idees totalment equivocades. És a dir, l'objectiu de l'educació quin és? I llavors aquí es qüestionava. Hi ha un factor molt ideològic també, que abans indicava el doctor Pérez també. És cert, l'educació es fonamenta molt en ideologies equivocades i sense evidències. I l'alumnocentrisme el que fa és eliminar el docent del sistema educatiu, el docent expert. O sigui, abans potser hi havia un profecentrisme que funcionava, des d'Aristòtil, que funciona, o inclús abans, segurament que a Babilònia ja els funcionava, en ensenyar-los cuneïform, i ara diuen que no, que nosaltres no hem de tenir cap idea, que l'alumne per internet ja en sabrà. Llavors no el toquis. L'educació física no li faci res, ell ho sabrà fer tot, sabrà saltar, inclús autolesionar-se, potser. Avancem. Algunes dades. Conseqüències d'aquesta sobreprotecció, conseqüències de més coses que parlarem a la taula. Según el Barómetro de Juventud, Salud i Bienestar de l'any 2025, el 54,7% dels joves afirma haver tingut algun problema psicològic, psiquiàtric o de salut mental a l'últim any. El 15,8% diu que els pateix de manera continuada, amb una certa freqüència. I només el 43,5% diu que no ha tingut cap problema de salut mental mai. Això vol dir que 1 de cada 2 joves ha patit un problema psicològic, no? Què passa amb les conseqüències de tot això? Anem ara al següent tema, que és l'autoritat docent. Us arriben a classe alumnat difícil, no? Estem entrant en unes evidències de salut mental per part d'alumnes. Com es veu l'autoritat docent erosionada per aquesta temàtica? Si us sembla bé, començo jo. Clar, les dues coses estan directament relacionades. El fet és que la violència en general ja ha augmentat, de forma general. Què vol dir? Tant la violència encarada cap als professors, de cara a l'alumnat, de part de l'alumnat i de part de les famílies inclús, i la violència entre l'alumnat. El fet que la violència en si, el clima escolar ja sigui molt més complicat i hi hagi molta més violència entre l'alumnat, es pot solucionar o es podria solucionar de forma ràpida si comptem amb aquesta autoritat docent. Si el docent té l'autoritat de frenar, de parar els peus, de posar límits, de que hi hagin conseqüències, si és el centre també que imposa una normativa sancionadora al nivell de les coses que podem arribar a viure a l'aula. Com això desgraciadament no passa, per aquesta mentalitat que comentàvem abans, aquest bonisme o aquest facilitador, no sigui cas que traumem a l'alumne per sancionar-lo per conductes incorrectes, doncs l'alumnat veu que té via lliure per fer i desfer. Llavors, passi el que passi, la conseqüència no serà suficient, vull dir, la conseqüència actualment és fer una mediació. Hi ha agressions a classe? Fem mediacions. Parlem, reflexionem, li donem voltes. Sancions realment hi ha centres, per sort encara, que sí que apliquen unes conseqüències justes, però generalment sempre ens topem amb això. Llavors l'alumne el que veu, tu li estàs dient indirectament, pots seguir fent el que estàs fent, que no passarà res, i ningú et pararà. Perdoneu, abans de continuar, continues tu, Ignasi? Mira, també unes dades sobre autoritat docent. Us acabem de donar algunes sobre alumnat, ara sobre professorat. 72,2% del professorat afirma no sentir-se respectat. El 50% assegura haver patit situacions violentes a l'aula. El 90% diu que què passa amb l'administració,
Per què no els ajuden? Per què gira la cara a l'administració? I només un 2% considera adequat els protocols actuals. Ignasi? Bé, és un tema llarg, complex i que té arestes. Aviam, aquí hi ha diverses qüestions. Les xifres que tu tens quadren amb les que jo tinc aquesta estimació, que uns 7 de cada 10 docents han sentit alguna vegada algun tipus d'agressió i amb això incloc les verbals. És una realitat. Nosaltres, els serveis jurídics del sindicat, doncs, potser cada 2 o 3 setmanes tenim un incident, una trucada d'una agressió física a un company, a un professor, a una professora, que pot venir des del mateix alumnat, tenim judicis pendents que estem tramitant ara per la via penal, o fins i tot de les famílies. Això ja dic, no és que passi cada setmana, però potser sí passa cada mes i les que nosaltres rebem. Ara bé, les agressions verbals són a diari. Això és a diari. Això és una qüestió greu. Bé, també entra l'alumnat, perquè ara resulta que hi ha uns centres aquí a Catalunya que, no sé si recordeu la pel·lícula Rebel·lió en les aules o algunes que han fet, que veiem als anys 80 sobre les escoles del Bronx de Nova York, perquè ara hi ha la policia a les aules, per tant no m'ho estic inventant el que dic. Com reaccionar amb això? L'Otília ja ho ha apuntat. Clar, els protocols d'expulsió, l'expulsió és una mesura coercitiva, és la darrera instància. L'alumne ha d'estar a l'aula per aprendre i el professor per ensenyar. No s'hauria d'expulsar, però hi ha un moment, és a la vida en general, que no hi ha més remei que aplicar les mesures coercitives. Per tant, quan s'ha d'expulsar, s'ha d'expulsar. I aquí estem amb uns protocols farragosos, poc àgils, que no porten enlloc, i sempre la consigna de no expulsar. Quan hi ha una agressió, sobretot si és física, però diria que també verbal, el director, l'equip directiu, hauria de fer costat al company i acompanyar-lo a la comissaria dels Mossos o al jutjat de guàrdia a posar la denúncia, si no ja que fos al mateix centre que comparegués i denunciés com a acusació. Això no està passant. Nosaltres, quan ens truquen que han agredit, ja no diguem si et ratllen el cotxe, tu te quedes allà sol, desemparat, que no saps què fer, i ara ho sento, faré una mica de propaganda, a no ser que siguis del nostre sindicat, que tenim un bon equip, i truques allà i t'atenen ipso facto. Ho dic perquè ho sento, formo part de l'equip aquest, de serveis jurídics, i és la realitat. Així està el tema, vull dir que te quedes allà penjat que no saps què fer. El director no et fa costat amb aquest tema, evidentment hi haurà excepcions. I l'altre punt és que tampoc se presenta al lletrat de la Generalitat. La llei d'educació catalana obliga a l'administració a proporcionar, a donar cobertura jurídica i a portar l'advocat. Doncs allà no es presenta ningú. Bé, aquest és una mica el panorama. I nosaltres, perdoneu que m'estengui, però ja sabeu que aquest tema el visc molt. Nosaltres com a sindicat i especialment des dels serveis jurídics hem iniciat una campanya per demanar a la Generalitat que faci una llei de l'autoritat pública, que la Generalitat, el Departament, en el si del conflicte aquest de la negociació ho ha ofert també, perquè és una mesura que no els costa diners, és una mesura de maquillatge, perquè ho estan fent però no serà suficient. I es van llegir la nostra proposta. Vull dir, això jo ho sé del cert perquè m'ho han dit des de dalt i estan amb aquesta idea. Però tot serà estèril si la cap de personal de tots els servidors públics de Catalunya de la docència, que és la consellera, i altres els càrrecs, no s'ho creuen de veritat, no fan una crida, no fan un manifest polític via el Parlament i no fan una crida a la societat que el docent és una figura objecte de respecte i que es mereix tota l'autoritat. Això o t'ho creus o no va enlloc, perquè el que està fent el Departament és copiar el que diu el Codi Penal, que ja estem protegits com a delicte d'atemptat, i la presumpció de veracitat que ja tenim en el si d'un expedient disciplinari contra un alumne. Si l'alumne t'insulta, la teva paraula val el doble, com la d'un policia. Això ja ho tenim per la llei, per la LOE i pel Codi Penal. No cal fer una llei a Catalunya per dir això. No, això és pur maquillatge, per amagar altres conflictes de més calat, diguem-ho així, que estan ara sobre la taula en el món educatiu. Per tant, nosaltres estem demanant això, que se faci una invitació política a nivell de Parlament
a nivell per traslladar-ho a tota la societat en general. I una mica seria com veig jo ara el panorama aquest. Un petit incís amb tu abans de passar la paraula, més que res perquè canviarem de tema en res, en 2 minuts, però per actualitat tenim que la Generalitat ha decidit col·locar la figura d'un mosso a les aules, per tal, vestit de paisà, de civil, per tal d'assegurar, entre cometes, la bona marxa de la no violència, com a mínim, a les aules. Vosaltres heu fet una declaració com a sindicat i ens agradaria conèixer quina és la vostra opinió. Bé, si realment, sense que nosaltres ho hàgim demanat, quan dic nosaltres vol dir representants dels professors de secundària, si realment hi ha una situació tan greu i tan alarmant com que hi ha agressions entre alumnes, per no dir assetjaments sexuals, dintre dels passadissos, doncs nosaltres no negarem que vingui la policia, si la situació és aquesta. Però clar, el problema s'ha d'atacar d'arrel. O sigui, no és un tema de la policia, sinó de solucionar a veure què passa aquí. Però, insisteixo, és estrany que estem en negociacions, en contactes setmanals o bisetmanals o quinzenals i no teníem constància d'aquesta petició. I sobretot amb aquest marc que hi has posat, que estem reivindicant aquesta llei de l'autoritat, que ells saben que nosaltres estem al damunt. No sabíem res, ens vam enterar per la premsa. Jordi, passem amb tu amb un altre tema. Així anem avançant amb temàtiques. O volies afegir alguna cosa amb aquest? Com a mínim d'aquest últim dels Mossos sí que crec que estaria bé fer un aclariment, perquè jo he llegit la intenció, almenys del departament, a l'enviar als Mossos, és una funció de mediació, d'estar allà per mediar. Perquè nosaltres que ens trobem també moltes vegades amb l'actuació dels Mossos? És que sembla que això reforci la seguretat i l'autoritat, però és més aviat al contrari. O sigui, és un engany i t'explicaré per què. Perquè nosaltres, quan hi ha aquest tipus d'agressions que ha comentat l'Ignasi, evidentment intentem que el docent faci denúncia i en general hem de derivar aquesta denúncia al jutjat perquè quan la fem els Mossos treuen importància a aquesta conducta. Són nens, no passa res, ja canviarà. Per tant, jo crec que la seva intervenció, lluny de reforçar l'autoritat del docent i lluny de millorar la disciplina, el que farà és intentar diluir-la, intentar que allò no surti del centre, intentar solucionar-ho per la porta del darrere. O sigui que el que aparentment sembla que sigui una mesura a favor del professorat i per millorar la disciplina, jo crec que segurament és el contrari. És el punt de vista del departament que malauradament no està en aquesta línia, tal com ha explicat l'Ignasi. I el tema de les dades sobre salut mental realment, evidentment, són preocupants, però aquí ens trobem el problema com a altres coses, o sigui, que traslladem problemes socials a l'escola i al final quin és el problema dels problemes de salut mental? Que al final el professor ha de ser el responsable com de millorar la salut mental dels alumnes. No, el professor és un docent, ha de donar classe, ha d'explicar la seva matèria i a més és un tema que està relacionat amb el primer que has tret, és a dir, perquè hi ha dels problemes de salut mental, doncs perquè hi ha poca tolerància a la frustració, perquè hi ha una sobreprotecció i per tant els nens des de petits no tenen la pell massa fina i no l'endureixen, des del punt de vista mental, igualment que des del punt de vista físic. Hem parlat abans dels accidents, doncs clar, és que els accidents es donen, és que un nen, l'educació física s'ha de caure, s'ha de fer una ferida, s'ha de torçar un turmell, és que quan et fas una ferida, després el teu cos està més fort, perquè la curació de la ferida ha enfortit la pell, Doncs clar, hem d'acceptar que aquest és el procés de creixement i això és igualment físicament com mentalment i el problema de salut mental està en que hi ha aquesta sobreprotecció i per tant no deixem que es generi la tolerància a la frustració que hem de generar en les persones, perquè les coses a la vida surten malament, moltes d'elles, la majoria. Està clar, hi ha un petit incís amb això que acabes de dir. M'ha vingut la imatge de, com es diu, aquesta malaltia que es diu la pell de vidre, que és una malaltia que no, o sigui, que qualsevol ferideta, Sí, doncs jo estava pensant, mentre estaves parlant, amb la permeabilitat que hi ha de la societat
a l'escola, perquè també tenim una societat absolutament sobreprotectora, entre cometes. I pensant en el que defensa la Bianca, amb el tema de Hannah Arendt, del blindaje de la escuela frente al mundo, de ese espacio que deberíamos proteger independientemente de los temblores que puedan ocurrir fuera, nos encontramos con todo lo contrario, nos encontramos con que tenemos una sociedad con esa enfermedad, con esa piel tan fina, que permeabiliza la escuela y que al final la acaba hiriendo a los más débiles, que son nuestros menores, ¿no? Y cada vez estamos blindando menos la escuela, no? Perdó, perquè m'ha vingut aquesta imatge d'aquesta malaltia. David. I els professors, que ningú sobreprotegeix els professors, ja ens agradaria. Potser estar una mica sobreprotegits. David. Amb el tema aquest de les evidències, podríem dir això de l'autoritat, si l'alumne pot fer el que doni la gana o que no s'ha de marcar límits i de més. Jo recordo una vegada, en les jornades que hem fet aquí de secundària, va venir l'Adolfo Beña, el psiquiatre, per tant científic amb evidències, i va exposar una sèrie de treballs explicant per què ha d'haver-hi límits a l'aula, tan simplement això. Ell ens explicava que havien fet uns estudis en unes guarderies, amb gravacions, amb vídeos i de més, i anaven comptant el número de patades, escopitajos que hi havia cada dia. Llavors veien que al llarg del trimestre anaven disminuint. En funció de què? Dels límits imposats per les docents i els docents. És a dir, simplement és que la conclusió del treball era que els humans som uns animals acostumats als límits. O sigui que, en certa forma, estem acostumats al premi i al càstig, dit d'una forma així més agressiva. Llavors, clar, el que reclama el sindicat, que abans deia l'Albert, que volem ser autoritat però d'una forma, diguem-ne, ferma, ja no és simplement un desig ideològic, és que és un desig científic. Tan sols és simplement això. Hi ha evidències a favor d'això. S'estan sostraint les evidències i s'estan substituint per un decorat. No sé si heu vist el show de Truman, aquesta pel·lícula on tot succeeix en una vida on el protagonista pensa que està visquent la seva vida real i no, està amb un decorat, amb una enorme decorat on la gent el mira cada dia i va seguint com si fos una telenovela tot el que li passa. Arriba un moment en què lògicament topa amb la realitat, que és la fi de l'escenari, quan tracta... Bé, no faig spoiler. Ho dic perquè, esclar, tot això ve a col·lació perquè comentava el Francisco López Rupérez, que es necessita la ciència per produir canvis de manera adequada en l'educació. I estem per un camí de magufades constant. És a dir, i a més, amb el tema de la reducció de les matèries científiques, que per a muestra un botó, què més volem, no? Cada vegada ens estem allunyant més de les evidències, més de la ciència. Amb el tema de l'activitat docent a l'aula, com es viu, quines repercussions té això, com adapteu la vostra transmissió de coneixements, sapiguent que cada vegada hi ha més filtració de temes no científics i de falta d'evidències. Jo soc geòleg, la majoria de la sala ja ho coneix. Posaré un exemple molt clar, la Dana de València. És a dir, quan la societat té cultura científica o quan la política té cultura científica, la majoria de polítics no són científics, la majoria de polítics no saben el que és el mètode científic, el poden confondre amb la prova i l'error. Quan passa tot això, hi ha morts. Així, tal qual. I hi ha pèrdues econòmiques, però primer poso la pèrdua de morts, que ha sigut el més greu. Amb cultura científica, amb un sistema educatiu on es valorés més la ciència, no s'hagués reduït tant les ciències com s'intenta fer cada cop, potser salvaríem més vides i també estalviaríem més diners al contribuent. És així ras i curt. I no és idea meva, això ho podeu tenir publicat, per exemple, des d'articles del Col·legi de Geòlegs de Catalunya, que això ja ho he penjat, el Col·legi de Doctors i Llicenciats i d'altres, diguem-ne, des de l'AEPEC, moltes entitats. Ho han signat, això.
Però no ho han signat perquè sí, ho han signat amb proves, amb dades, perquè són científics, justament. Els d'educació física tenim una mica de conflicte aparent entre la ciència i la matèria, però que no és nostra, és d'alguna manera de la societat i de la manera de veure la nostra matèria. Ja se sap, som coneguts perquè som els maniàtics que sempre diuen que no es parli de gimnàstica i que es parli d'educació física, però no perquè sí, sinó perquè és que al final les paraules tenen un contingut i unes referències històriques i conceptuals que les acompanyen, i per tant la gimnàstica no deixa de ser allò del franquisme, no deixa de ser la gimnàstica sueca, una mala experiència en general amb molta gent, i en canvi l'educació física està basada en la ciència. La meva anècdota personal, jo vaig aprovar les oposicions defensant el tema número 1 dels 65, no sé, d'educació física, que és epistemologia de l'educació física. Per això m'agrada molt la Fundació Episteme, perquè dona nom al tema que jo vaig triar. I el vaig triar perquè m'ho crec, això, m'ho crec que l'educació física està basada en coneixements científics i, per tant, en la meva tasca docent els transmeto i haig de lluitar contra mites. Mites, com als altres àmbits, també hi ha l'educació física. Qui no s'ha pres un got d'aigua amb sucre pensant que això li anava a reduir les agulletes, que es diu cruiximents, tècnicament en català, segurament la majoria de nosaltres, evidentment. Si s'ha d'explicar que això és com una ferida que es produeix al múscul i quan t'ho explica fisiològicament et diuen que precisament el que has de fer és el contrari, fer exercici perquè l'exercici portarà sang a aquella zona i es tancarà abans la ferida. Això ningú... El raonament pràctic diria no, em quedo a casa i ja està. Aleshores això ho hem d'explicar i s'ha de lluitar contra aquests mites, que també és el que deia el Nuno, d'una mica el que recomana a casa de vegades davant les malalties i que hem d'anar al metge, perquè és realment el que sap l'origen de tot això. I nosaltres tenim, en el nostre àmbit, tenim molts problemes també amb tota d'autoritat, diguem-ne, sobre el coneixement, per exemple, els entrenadors esportius, perquè tu et trobes amb molts alumnes que els expliques coses o els fas fer determinats tipus d'exercicis i com l'entrenador li hagi explicat d'una altra manera, no tens res a fer, no hi ha manera de... No, és que el meu entrenador m'ha dit que ho haig de fer així, és que el teu entrenador m'agradaria saber quina formació té, no? La típica discussió sempre era sobre com fer els estiraments amb rebot, sense rebot... Aleshores és molt important i s'ha de lluitar contra aquests mites. Potser en altres matèries no hi ha aquesta figura d'autoritat com els entrenadors, però clar, ara amb la tecnologia sí que els docents començaran a tenir problemes, entre què diu la IA o des que està Google, que entro a Google i m'explica això i no és el que m'està dient el professor. Aquí tenim un paper molt important. Doncs mira, Jordi, el consumo excesivo de contenido vacío en Internet altera el cerebro. Això és una investigació de neuroplasticitat de 2 estudis, de Harvard i d'Oxford. Confirmen canvis estructurals en el cervell, problemes d'atenció sostinguda i impacte en l'aprenentatge i les funcions executives. El cervell, com la musculatura, si es treballa funciona millor i si es deixa de treballar i queda subjecte a una passivitat d'unes pantalles que no sabem què ens estan explicant, s'atrofia, com tot. Com ho veieu des de la docència? Otília? Una de les pràctiques deontològiques que comentava Francisco era no creure que tota innovació ha de ser bona per ser. Una de les que ha arribat és la tecnologia i hem cregut que, evidentment, per ser innovadora i com ha entrat en tots els altres àmbits, en tots els altres negocis o dins del sector socioeconòmic i ha millorat la seva empresa, doncs en l'empresa de l'educació també ha de ser així i ha de millorar o facilitar l'aprenentatge. Com tot, al final no és qüestió de veure si el millor és la innovació, si el millor és l'aprenentatge que considerem tradicional o l'aprenentatge que considerem innovador, sinó al final hem de veure si serveix. Justament parlem d'això aquí, sobre les evidències. Si hem d'introduir la tecnologia a l'aula, hem de mirar de forma molt estricta si ens serveix per alguna cosa en l'àmbit que estem ensenyant.
no per ficar-la perquè sí, perquè és guai, és divertit i l'alumnat estarà molt més atent o s'entretindrà més. I si ens posem a mirar-ho d'aquesta forma, jo per impartir la meva disciplina és imprescindible utilitzar la tecnologia, doncs veurem que en la majoria de casos no és així. Hi haurà casos en què sí i beneficiarà o augmentarà una miqueta el que tu puguis explicar, però en la majoria de casos no és així. Llavors, tot el que puguem estalviar-nos, que ja veiem que hi ha evidències que l'ús excessiu, directament l'ús o l'ús de les xarxes també està relacionat amb el suïcidi dins dels menors. Per tant, ja en fan un ús excessiu fora de l'educació. Ens hem de preguntar si dins de l'educació és imprescindible i necessari i en quin punt, en quin grau. Molt bé. Passem de tema, ara passarem la paraula, perquè ens queden 5 minuts i molts temes per endavant. De manera que a veure si podem... Ignasi, parlava el Nuno Crato de la huida del libro de texto. Penso que hi ha moltes fugides en l'educació que tenim. Llibre de text, fugida d'avaluacions externes, fugides de memoritzar. De totes aquestes fugides, i moltes més que n'hi ha, des del vostre sindicat, què esteu fent? Hi ha batalles legals guanyades. L'última va ser amb les matemàtiques, que abans en parlàveu. Les matemàtiques A i B es va, com tots sabeu, optar per al nivell més baix de matemàtiques, de manera que aquells que volen anar a carreres científiques ho tenen malament, perquè arriben amb un dèficit de coneixements matemàtics importants. Què comporten totes aquestes fugides, totes aquestes absències del món educatiu i com s'està combatent? Aviam, fem el que podem. Jo el proposo per l'any que ve, me n'encarrego d'organitzar-lo, que fem un fòrum, no d'acadèmics, però un fòrum de les ocurrències educatives. Perquè, ho dic en sèrio, això és el que ens té acostumats al inefable Departament d'Educació ara de la Generalitat de Catalunya. Lligat també amb la intervenció anterior i el llibre de text, el que és bàsic aquí és incentivar la comprensió lectora, vull dir, el tema de les pantalles és tòxic, és un verí pels infants i pels adolescents i està demostrat i escrit per gent que està a la sala, doncs també parafrasejant altres, el de Muget, etc., que la comprensió lectora dels alumnes per culpa de les pantalles ha baixat. Per tant, ho dic perquè volia postillar això de la intervenció anterior. Bé, has fet esment de batalles i... Clar, és que en essència un sindicat de professors el que hauria de fer és defensar els drets socials, que vol dir laborals, dels professors i dels afiliats. Per tant, els expedients disciplinaris, reclamacions de sous, impagaments, concursos de trasllats i tal. I aquest sindicat ja porta uns anys que fent el que pot, perquè no sempre es pot, ha d'impugnar la normativa de contingut pedagògic i amb això crec que som pioners. Vull dir, ara me direu que em passo una mica de frenada, però és que jo crec que ja no és a Espanya, sinó que és a Europa, que no hi ha cap sindicat de professors que tingui els seus estatuts com a eix prioritari de treball la defensa de l'especialitat docent i de la transmissió del coneixement. Ja dic, un sindicat és per atendre els seus afiliats, no hauria de ser per entrar en aquestes batalles. Bé, centrat així el context, això que dius de les matemàtiques, l'últim que s'ha guanyat, no és correcte això, o s'ha de puntualitzar, perquè portarà cua, i ho vull explicar. Vull explicar-ho amb el del Fòrum de les Ocurrències Educatives. A l'època del conseller Cambray, aquest cas concret, perquè veieu el nivell en el que estem. A l'època del conseller Cambray es van aprovar 2 decrets, un de l'educació bàsica, a cap lloc d'Espanya es diu decret d'educació bàsica, sinó que és de primària i de secundària, però aquí a Catalunya es va fer un decret de l'educació bàsica i un decret de batxillerat. Hi havia una sèrie de mesures que les van portar als tribunals en els 2 decrets i que ens van donar la raó. La major part d'elles atentaven contra la normativa bàsica estatal, de la LOMLOE a los reales decretos, però era una cosa que tothom la veia que atentava. Llavors la pregunta és,
tornant amb el tema de les mates que has tret tu, per què van suprimir l'oferta de matemàtiques A i de matemàtiques B, és a dir, unes matemàtiques més pràctiques orientades als alumnes que farien algun tipus d'estudis de lletres o que no farien més matemàtiques, i les altres orientades a un alumne que seguiria amb un tecnològic. Si això era tan clar, per què ho van refondre i per què ho van treure? Primera pregunta. Efectivament, el tribunal ens va donar la raó i ara això s'ha d'implementar, s'ha d'executar. Doncs com que el departament fins ara no ha fet res, s'havia de fer per aquest curs, doncs hem demanat el que es diu l'execució de sentència. Dic perquè això és una notícia fresca, si algú que està a les aules doncs ha sortit ja alguna cosa a premsa i tal. Doncs ara la batalla és que no executarà, o sigui, no ho faran això. El que faran, l'ocurrència del departament per garantir el mandat judicial o per complir amb ell és tenir en comuns els alumnes de quart d'ESO 3 hores de matemàtiques i l'hora que faci 4 els desdoblaran amb un profe i amb un altre. No ho sabies tu, això, Xavier? Vale, és que has fet així. Perquè és que això no és nou, no és el que hem guanyat, és que ara hem de batallar contra això. Bé, doncs, i amb això volen donar per completa. Però proposen una més enrabassada, que és aquesta hora la podríem canviar per una codocència, si no cal que ens movem de l'aula. Doncs que entri un company i desdobli els alumnes i que els expliqui una mica aquí, una mica allà i tal. Bé, clar, això ara portem-ho a nivell de la ciutadania. Aquí la majoria són professors o del món educatiu. O sigui, un govern seriós vol fer això i mantindrà la qualitat educativa dels escolars de Catalunya, que ha de ser idèntica en tot l'Estat, ha de ser idèntica. Aquests nanos han de tenir, o noies, han de tenir les mateixes oportunitats d'oferta educativa que un de Sevilla o de Sòria. I amb aquest invent ho volen garantir? Doncs aquesta és l'última ocurrència. És a dir, que no s'ha acabat la batalla. I ara discutirem amb el tribunal si això és complir amb la sentència o no i que ho digui el tribunal. Això és un exemple de molts. He volgut estendre'm perquè és nou, però és un de molts. Perquè, clar, posar àmbits, tothom sap el que són els àmbits, no? A batxillerat hi havia, d'acord que la implantació era, afortunadament, hi ha gent que té sentit comú i no s'ha implementat, però gaire. Però a batxillerat ha d'haver àmbits? O sigui, un professor ha d'impartir, ha d'agrupar les matèries en un àmbit de coneixement, on està l'especialitat. Bé, no acabaríem, no acabaríem. I sobretot, a Catalunya hi ha un dogma, una bíblia allà, que ho tenen penjat allà a la paret del departament, que es diu el principi d'autonomia. Que tot això, com que ho fem malament, no ho fem nosaltres, sinó que donem possibilitats als centres perquè ho facin com ells vulguin. I amb totes aquestes ocurrències queda a criteri del director del centre, que un ho farà amb sentit comú, un altre farà el que li convingui i un altre això. I aquesta és la política del nostre estimat Departament d'Ensenyament, d'Educació. David, anem ara un momentet amb tu amb el tema de comprensió lectora. L'ha tret en Jordi abans, que junt amb les matemàtiques tenim dades, els informes internacionals, de com anem. Tots ho coneixeu, segons PISA 2022, al voltant del 24-25% dels estudiants de 15 anys no arriben al nivell mínim de comprensió lectora. Per cert, és el mateix percentatge que a Suècia, el mateix, 24%. Però què ha passat? Que el govern suec ha destinat 2.100 milions de corones, ja sabeu que ells van amb corones, a llibres de text i guies docents. És a dir, que en general els suecs han dit això no funciona, anem a destinar aquest pressupost que no és menor, anem a recuperar el llibre de text, que ens deia el Nuno Crato, no només pels alumnes, també perquè els docents tinguin una guia útil i pràctica per poder avaluar i per poder seguir un programa. Lògicament hi ha d'haver un currículum amb cara i ulls darrere, perquè si no, no serveixen per res els llibres de text.
I acabo amb l'última dada, que és el 20% dels nens de 10 anys no sap llegir bé. I sabem que de 10 als 15 anys tampoc milloren. D'això ens en parlarà aquesta tarda el Miguel Ángel, que en sap molt sobre aquest tema i ha escrit molt. David, com està el tema de la comprensió lectora? Què us trobeu? Tornaré al tema de les evidències. Jo començaria, a mi em ve de memòria ara un record, el Manfred Spitzer, psiquiatre, que va fer un estudi dient que l'abús de pantalles, o sigui, el no ús de llibre de text i l'abús de pantalles provocava directament un alentiment en el nivell de maduresa dels alumnes. És a dir, la conclusió que deia, diu, sisplau, no abusin de pantalles vostès i facin servir més el llibre de text. La segon record que a mi em ve ara és el projecte U-Per-U. No sé si algú l'ha viscut, el projecte U-Per-U del senyor Maragall. Es va imposar amb diners públics, amb concurs públic amb una empresa informàtica que va guanyar molts diners, i de forma immediata se li va presentar al senyor Maragall, jo vaig ser un d'ells que hi va anar, a més, se li va dir, escolti'm, que això científicament no té cap evidència. La resposta del senyor Maragall, en aquell moment conseller, va dir, home, és que això és ciència. Ho va dir en plan despectiu. No tenia ni idea del que era la ciència. Se li va explicar que l'abús de pantalles, a part de no donar, el que deia Manfred Spitzer, diguem-ne, augment de maduresa, és que també disminuïa el nivell de comprensió. Diu, perquè els humans som analògics, simplement. Funcionem en base a entendre coses en 3D i, diguem-ne, manipular objectes. No va bé la pantalla en sistema, amb una qualitat d'abús. Pot ser una eina auxiliar, simplement. Això és el que diria jo, diguem-ne, a nivell d'evidències, que la política no va ni voler veure. Òbviament, el projecte U-Per-U va morir al cap d'un any. Molt bé, doncs ha arribat l'hora de sentir-vos a vosaltres, que també formeu part de tota aquesta praxi que estem parlant. Si teniu preguntes i comentaris a fer, algú? Gràcies. Jo volia explicar no una anècdota, sinó un cas que em va passar que demostra per què serveixen els advocats del Departament d'Ensenyament. A mi em va requerir una companya que havia treballat amb mi perquè l'assistís per fer un informe pericial sobre la programació didàctica que vaig presentar en el jutjat perquè estava acusada pel Departament d'Ensenyament i amb l'advocada del Departament d'Ensenyament contra ella i que l'havien deixat sense feina, l'havien suspès de feina. I vaig presentar aquest informe pericial referendant la seva programació perquè pogués recuperar la feina. El delicte d'ella? Doncs no haver pogut mantenir l'ordre a classe, cosa que a més d'una ens ha passat moltes vegades. Això perquè veieu per què serveix l'advocat del Departament d'Ensenyament. O sigui, que ens hagin d'ajudar no cal, només que no vagin en contra nostra, és l'única cosa que demanem, no demanem res més. Ens queda dit. Te contesto una coseta d'això. Efectivament, això és un expedient disciplinari i això va anar al jutjat contenciós i tu vas, o sigui, tècnicament és contra el departament, o sigui, el jutjat contenciós és contra l'administració. Aleshores, l'advocat particular que t'acompanya va impugnar l'expedient i va venir l'advocat de la Generalitat representant a l'administració. És el teu adversari, diguem-ho així, i és qui t'expedienta, que ratifica que això és el greu, perquè això ve del centre, òbviament. Si ets amic del director no et passarà res. Però si no és el cas, doncs tens tots els números. Segur que hi ha expedients també que són acertats. No, tampoc, hi haurà de tot. I aquest és el recorregut i al final l'advocat de la Generalitat fa això, recolzar l'administració. Sí. De fet, en relació al que comentaves, abans tot just parlàvem amb l'Àvana, una companya que es dedica en l'àmbit de les violències escolars, i em comentava que justament, a més, per afegir-li agreujament al que explicaves, els professors que veuen que hi ha violència escolar, hi ha assetjament i ho volen denunciar o volen fer arribar a inspecció o volen fer-ho arribar més amunt perquè es faci alguna cosa, a més després són perseguits per inspecció mateixa per haver-ho fet explícit. És molt greu i és el moment que el claustre agafi el poder.
A mi el departament em va dir, si passa qualsevol cosa a un alumne, la responsabilitat penal és de la direcció del centre i del claustre. Per tant, ens hem d'unir i dir prou a aquestes direccions que amaguen les coses per no tenir problemes amb inspecció. Perquè és un doble joc, la puta i la Ramoneta. És molt breu. Hola, jo volia preguntar, arrel del que ha dit el company sobre els expedients, en aquest cas, si des que existeix aquesta llei, la LEC, diguéssim, on se li dona el decret de direccions i de més, ha augmentat significativament el nombre d'expedients, perquè jo recordo quan vaig començar a treballar que un expedient era una cosa insòlita, que passava si realment abusaves d'un nen, realment, no? Vull dir que era una cosa molt estranya i ara em dóna la sensació que ja s'ha convertit en una quotidianitat. No sé si em podeu dir alguna cosa. Clar, no ho tenim amb estadística, però jo diria que sí que ha augmentat. Després de la LEC, la LEC i també hi ha un decret de direccions, abans he fet esment, la pròpia LEC li dona al director una presumpció de veracitat en tots els seus àmbits que sobrepassa la del professor. És a dir, jo he dit el professor té presumpció de veracitat en un expedient disciplinari contra un alumne, això és a tot Espanya, però a Catalunya el director, si entra en una aula i t'avalua, aquell informe té presumpció de veracitat, o sigui, és com un acte d'una inspecció d'Hisenda. També se va introduir el procediment abreujat que l'inspector podia incoar expedient, no calia anar a l'instructor que és l'inspector. Clar, això totes són mesures de facilitar. I sí, jo crec que sí, que ha augmentat i també perquè hi ha, a veure, no vull generalitzar, però hi ha tot un seguit de directors que ja els agrada això de manar i aquests decrets i ells s'arropen d'aquestes potestats i fan el seu... Al sindicat fèiem servir l'expressió cortijo, cadascú, si a algú no li agrada, és que li deu picar, perquè sé que hi ha directors que no els hi agrada, doncs fan servir el seu cortijo i, clar, és el xèrif que posa allà l'ordre i necessita les mesures coercitives. Sí, sí. Abans que existís la LEC, el director ja no tenia aquesta presumpció, no? Correcte. La presumpció... En altres comunitats on no existeix la LEC i per aquí tenim el Miguel Ángel, hi ha tants expedients com aquí. Clar, no sabem perquè no estan comptabilitzats, però ell té la percepció que en els últims 10 anys hi ha tants més expedients que a Catalunya? Això ho haurà de contestar ell, jo no ho contestaré. Jo a tu et preguntava... sí, això de la veracitat que abans no existia i per tant la teva paraula contra la seva i tenies més arguments per rebatre un expedient, que ara ja no tens, se suposa, professor. Jo te puc contestar com a professor antic, diguem-ho així, vaig entrar en una altra època on hi havia un claustre, es votava el director i el director era un company. Era un company i quan acabava el mandat doncs continuava allà amb tu. Clarament, això ja fa anys que no és així, ja fa anys. Clar, és la LEC. La LEC és l'origen de tots els mals de Catalunya, sí, és la LEC. A l'Estat n'hi ha altres mals, però aquí a Catalunya és la LEC. Perquè parlen dels decrets que la despleguen. Tothom el decret de plantilla, sí, és un càncer, però també el d'autonomia i el de direccions. Però tot passa per la LEC. Doncs aquest canvi opera amb la LEC. Si tu als directors els dones poders, ara estan fent circular unes consignes que diuen que són representants de l'administració. A mi l'altre dia una que havia treballat amb mi me deia és que jo no sé, soc una mica representant dels profes i també de l'administració. Dic, doncs aclareix-te què ets, el que vaig pensar. No li vam dir, no li vam dir. I al Ricard allà, no li vam dir, jo vaig pensar, aclareix-te què és, perquè jo soc l'advocat del sindicat, jo sí que sé qui soc, però jo veia que ella no navegava una mica. En qualsevol cas, és tot aquest poder que ve de la LEC i dels decrets que tu estàs donant autoritat al xèrif, obro i tanco cometes, i per tant és més possible que això incrementi la pressió aquesta. Bon dia. Seguint el fil del que deies, em sembla que són caps de personal en molts centres.
i el tracte que ens donen és molt vertical. Jo he conegut com tu i com molts de nosaltres una altra època, porto 23 anys com a professor de secundària en diferents especialitats a més. I crec que m'serveix molt haver vingut, vinc de les Terres de l'Ebre. Dilluns quan vagi al meu centre i entri a les aules i torni a discutir amb els meus companys i companyes, em refermaré molt en el sentit que l'evidència científica que tenim actualment, jo crec, i després de sentir el Nuno Crato, que m'ha interessat moltíssim, és que és polític. Tot això és polític. Hi ha un interès polític, no sé a quin diable responen, però no s'estima en lo públic. És una reflexió que un quan la fa et col·loques en un lloc de resistència. Això de la vocació, a mi, quan me'n parlen de la vocació, m'entra una mica al riure. Jo em guanyo la vida amb una professió que m'agrada, cada cop menys, però ja estem aguantant, jo i molts, i tinc companys molt vàlids, companyes vàlides que ho han deixat, perquè han patit agressions, per problemes de salut mental importants, no només d'alumnes, sinó del moving laboral que pots patir per una direcció que es creu que el centre públic és un centre privat. I a més fiscalitzat per una inspecció que també actua d'una manera com si fos una entitat privada que t'avalua o opina des d'un lloc que no és el paradigma públic. Llavors, jo tinc una pregunta perquè el tema de salut mental m'interessa molt. Hi ha dades públiques de baixes laborals de professorat? Estan actualitzades? Ho sabeu? Perquè crec que és un tema... Els serveis de prevenció o les reunions que estem als sindicats, en els comitès de salut, diuen que aquestes dades no es poden donar. Només hi ha una manera de visibilitzar, jo crec. Jo l'únic que he trobat, perquè mira que hi he estat buscant també perquè m'interessava el tema, l'Institut Nacional de Seguretat i Salut del Treball ens pot dir únicament que el 40% del professorat ha patit problemes de salut mental relacionats amb l'ansietat i la depressió, evidentment. 40, 40. I jo crec que es deu quedar curt, perquè jo en el meu centre, i estic en un centre força tranquil, Terres de l'Ebre té moltes fronteres, i estic en un centre petit, afortunadament he fet el meu recorregut, he recorregut el Maresme, he recorregut Barcelona, he estat a la trinxera més dura, des dels programes de garantia social fins a entrar a fer un grau mig i adonar-te que és un 5è de l'ESO, així de clar, completament abandonat, completament sol, amb uns departaments d'orientació en els centres que cada cop semblava que hi havia una revifada que podien tenir una certa influència amb els equips directius, però estan a les ordres de les EAPs, que algun dia s'hauria de parlar del sobrediagnòstic de l'alumnat, per no sé quin interès farmacèutic, perquè clar, i em callaré ja perquè no vull acaparar més. Sí, en definitiva, estem resistint. Els que estem a les aules actualment estem resistint com podem. I això s'ha de visibilitzar. És important que es visibilitzi. És un espai molt bo, estic molt content d'haver vingut. I queda la tarda. Hi havia una paraula demanada aquí amb aquesta... Responem... perdó, no l'havia vist. Se'm sent? Doncs amb aquestes dues paraules acabem, que anem a dinar. Disculpa, Adrià, abans que comento el que he dit, perquè és que aquestes dades de salut i les baixes no les donen. Fins i tot a les reunions de l'administració, els sindicats comentem que ens agradaria saber determinats centres perquè sabem que hi ha situacions de mala direcció, que les baixes laborals haurien de ser un índex per saber si hi ha problemes a un centre o no, i ells això miren cap a una altra banda, diuen que això no, que pot tenir a veure amb moltes coses, que quan la gent canvia de centre poden ser per motius molt diferents, vull dir que totes aquestes dades no els interessen. Jo crec que també has tret una altra cosa que és molt interessant, que és el debat de què ha de ser el públic, i jo entenc que el públic en l'ensenyament ha de complir una funció social, ha de complir una funció d'ascensor social i de donar unes eines, que en aquest cas coneixements, a persones que no les trobaran en un altre lloc. I en un altre lloc sobretot vol dir no les trobarà a la família.
I aquesta és la nostra funció i aquesta és per la qual hem de defensar el coneixement i la formació. I tot i així, dins de tota aquesta crítica que fem a l'administració, això, sort que tenim... No tots els casos són així, no? I tenim per la sort de tenir inspectors com Miguel Ángel Tirado, que hauria de ser exemple per molts més. Però no està aquí el Miguel Ángel Tirado, està a Mallorca. Ja ho sé, però encara així pot donar model a seguir del que hauria de ser un inspector, d'entrar a l'aula i ajudar a millorar realment l'aprenentatge. Doncs anem amb l'última paraula. Espera, que pregunto. Ah, perdó. Mira, ¿se me oye? Sí. A ver, bueno, yo represento a familias y todo lo que explicáis, evidentemente, es un reflejo de cómo es la sociedad. Entonces tiene cosas buenas y cosas malas. Y a vosotros os llega ese reflejo de la sociedad del cual padecéis como docentes, también padecéis a familias, padecéis a otros docentes, padecéis a directores, porque es un poco sociológicamente como estamos constituidos actualmente. Evidentemente, como familia os doy las gracias. Yo soy aliada totalmente porque creo que vuestra función es muy importante. Y me gustaría preguntaros, hay muchos problemas, porque los hay. Vamos a pensar en, ¿o qué proponéis para solucionar? Para ser un poco positiva. ¿Qué propuestas tenéis para solucionar? Y a ver si de alguna de las veces la Administración nos puede hacer caso. Y esa es mi pregunta. Propuestas positivas. Huelga fiscal de professorado. Jo crec que és que la principal proposta hauria de ser recuperar la llibertat de càtedra del docent, és a dir, que el docent com a mínim dintre de la seva aula pugui fer el que consideri, perquè fora de l'aula i tot és el sistema i la legislació posa molts entrebancs i el disseny dels currículums, etc. Per tant, al final, com deia el company, la resistència, l'últim lloc on realment es pot canviar i començar a canviar això és a dintre de l'aula el propi docent, i que el docent estigui convençut no ja de la seva vocació, però sinó de la importància del seu paper i de la contribució que fa amb la seva feina als alumnes i a la societat. I el principal problema de tot això és que s'estan ficant dintre de la llibertat de càtedra del professorat i que l'estan constrenyint, tant a nivell dels continguts del que es pot explicar, de com s'ha d'explicar i de com s'ha d'avaluar i de què s'ha d'exigir o què s'ha de demanar o que sí o que no. Aleshores, aquí tenim bàsicament el problema. Yo soy un poco más diplomático. Yo empezaría cesando a todos los altos cargos del departamento, empezando por el piso de arriba, no, lo digo en serio, empezando bajando, y todos los lobbies que hay en los pisos inferiores y en los sótanos, que están allí conspirando y tal, todos estos fuera. Empezaría por ahí. Luego, derogaría la LEC, no los decretos, la LEC, y caerían automáticamente los decretos. A ver qué se puede hacer en el ámbito estatal, porque hay muchos males que vienen de la legislación estatal, porque esto ya he indicado, empezó con la LOCSE, pero se fue deteriorando, y la LOMLOE pues ya es la definitiva, Y a partir de aquí, las propuestas en positivo, pues bueno, sí que me reuniría con expertos de verdad, no con estos mindunguis que hay por ahí, y una mirada al pasado. No digo que todo lo antiguo sea bueno, pero no estaría mal, sería recomendable. Y todo el sinfín de baterías de medidas que se han dicho por aquí, desde recuperar los libros de texto, empecemos a leer, que leer es bueno, una transmisión de conocimientos, relegarlo en la figura, digo en secundaria, en la figura del profesor especialista, etcétera, etcétera, etcétera. Es que hay para escribir un libro. De hecho, Dori, yo me hice la misma pregunta hace unos meses y dije, vale, ya vale de tanto de quejarse, ¿qué es lo que puedo hacer yo como personita, granito de arena, para contribuir a una mejora dentro de esta problemática? Lo primero que se me ocurrió es dar a conocer la problemática, no solamente dentro del profesorado, sino a toda la sociedad, porque realmente hay hay muchas personas que yo creo que no son conscientes de la problemática que hay en el aula, porque no se ve lo que pasa en el aula, queda en el aula. A los docentes muchas veces nos cuesta poner en palabras toda esa complejidad,
y una de las iniciativas que tomé fue crear Reiniciant la Educación, que empezó como un proyecto de divulgación de la problemática que hay en la educación para luego intentar convertirlo en, a través de esta newsletter que intentamos empezar, dar a los profesores, cambiar las cosas desde el aula, dar herramientas, dar toda esta serie de evidencias que estamos viendo hoy en día y dárselas directamente al profesorado para que las pueda aplicar en el aula y empecemos a cambiar las cosas dentro del aula. Hola, bon dia. Mira, jo volia preguntar, i tornant al bonisme, proteccionisme, que tot ha anat el discurs una mica portes enfora, o sigui, l'administració, les famílies, i jo vull fer una mirada també cap a dins, perquè jo aprecio també molta heterogeneïtat en el professorat. Cada vegada aquesta visió més proteccionista bonisme també el veig amb els meus col·legues, i des del punt de vista de la meva preparació o criteri científic que crec que ha de tenir tot professorat per fer la seva pràctica docent, i en la línia que apuntava el Jordi de la importància de les paraules, per exemple amb el departament que ara està en tots els centres d'orientació, o com es dictamina aquesta sobrediagnòstic, de fet utilitzen ja la paraula diagnòstic, que crec que són per malalties, no dictàmens, és a dir, comencen a haver-hi unes confusions que, no sé, contribueixen d'aquesta manera en el proteccionisme, però de portes endins. Jo no sé què opineu en aquest sentit, perquè jo veig és com una lluita molt complicada, perquè cada vegada venen noves generacions que tenen una mirada molt diferent. Potser és que jo miro la mitjana d'edat d'aquí i veig un desfalc important. No sé quina és la vostra opinió en aquest respecte, de com canviar de portes endins aquesta situació que podem fer també en la línia que apuntava la representant de les famílies. No ho sé. Fàcil no és que, a veure, jo m'imagino que quan parles d'aquestes noves generacions és també per la formació que ells tenen, vull dir, també la formació ha canviat, o també el que s'explica o es fa en aquest màster d'educació. Aleshores, jo és que l'única solució veig que és que al final aquestes persones xoquin veritablement amb la realitat i que és una mica el diagnòstic que estem fent aquí, cada vegada la gent és més conscient i també tenim dades que l'abandonament del professorat cada vegada és més aviat, vull dir que molts professors aguanten 2-3 anys i marxen de la professió, cada vegada més els sindicats tenim consultes de com acabar amb nomenaments, trencar amb nomenaments, és a dir, renunciar a la feina sense tenir-ne una altra però perquè no s'aguanta més. Vull dir que al final jo crec que el professorat s'anirà donant, el que passa que sí que lluitem contra un sistema i contra una legislació i quan diem quines coses podem canviar, també hem de complir amb les nostres funcions com a professors, perquè si no correm el risc d'expedientar-nos i complir amb una normativa i amb una legislació. I sí, jo crec que un dels problemes és que ja ho sabem tots, però que al final tot el problema de l'educació es trasllada que és el problema del professor. Vull dir, ens han posat la llufa a la nostra esquena, la portem i qualsevol problema que hi ha, si els alumnes no estan ben atesos, si no són capaços d'aprovar, si no aprenen, és per alguna cosa nosaltres fem malament. I en aquest sentit sí que crec que com a col·lectiu ens donem poc suport. Ens donem poc suport, moltes vegades quan hi ha un problema del company el té ell, no és el meu problema i no ens recolzem. No ho sé, jo al final crec que el xoc amb la realitat farà reaccionar moltes persones, perquè també és veritat que ens estem trobant en cada vegada més baixes, més problemes de malalties mentals també entre el professorat, que això no n'hem parlat, però també de les causes de baixa moltes són aquestes. Ens han quedat molts temes i segurament tindrem oportunitat de tornar-nos a trobar en aquest ambient o amb un altre. Gràcies a Jordi Osua, doctor de Ciències de l'Esport i expert en el pensament esportiu de Vázquez Montalbán. Gràcies també a l'Otília Dan, graduada en Interpretació de Música Clàssica i Contemporània i productora i locutora del programa de ràdio Reiniciant l'Educació. Gràcies a l'Ignasi, com sabeu, el secretari general del Sindicat de Professors de Secundària, llicenciat en Dret i catedràtic del cos de secundària en anglès. I gràcies al senyor doctor David Rabadà, que s'ha aixecat amb crosses per venir, fa 2 dies o 3 que l'han operat,
i és, a més, doctor en ciències geològiques, escriptor, responsable de comunicació del sindicat Professors de Secundària i redactor en cap de la secció de Ciències d'Educational Evidence. A vosaltres moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Ens retrobem aquí a les 4 per escoltar a la Bianca. Gràcies.